vegada més, el Rugby Tarragona reivindica les instal·lacions de gespa de Camp Clar, just on entrena el Nàstic entre setmana. El 2006, i coincidint amb l'ascens del Nàstic a la primera divisió, es va signar un conveni que va enviar el Rugby Tarragona al complex educatiu de la ciutat. Però volen tornar, el que diuen és casa seva. L'Ajuntament va prometre al Rugby Tarragona que tornaria aquesta mateixa temporada a les seves instal·lacions, però la promesa no s'ha complert i tot segueix igual, amb l'entitat a l'antiga Universitat Laboral. Agraeixen el tracte rebut, però recorden que no és un complex esportiu, sinó educatiu, és a dir, que no aporta els mínims indispensables per l'activitat. Promeses, ara ja estem en un moment d'embut complicat, tenim 120 jugadors, tenim les condicions del terreny de joc estan molt malament perquè no tenim diners per costejar les reparacions del rec d'allà i el complex educatiu és el que és un complex educacional i tampoc pot invertir en el tema esportiu. Estem en un coll de botella que no sabem com sortir-ne i necessitem realment un camp. Des de la regidoria d'esports apunten que la Vila Mediterrània contempla la creació d'un nou camp de rugbi a Camp Clar, però el club vol justament aquest camp, el que ell mateix va treballar anys enrere. Aquest camp ara està perfecte, però aquí hem treballat molts durant molts anys i és la nostra casa, saps? I no necessitem ni una gespa perfecta, no necessitem aquesta moqueta, necessitem gespa alta, però és un tema d'espais i trobar altre lloc camp de futbol que es reconverteixi és complicat per tema d'espais. Veurem si a finals de curs hi ha novetats, tenint en compte que les actuals instal·lacions de Camp Clar han de canviar totalment a partir del 2015, amb la creació dels equipaments necessaris pels Jocs Mediterranis del 2017.